Star Wars per als nens i Frozen per a les nenes continuen arrasant com les disfresses més demanades per Carnaval. Per als més petits, els diferents membres de la patrulla canina són una de les novetats destacades d'aquest 2016. Com sempre, princeses i superherois no falten entre les opcions més triades. Els dolents de la saga de Star Wars i l'Elsa, la protagonista de Frozen, ja van ser les disfresses més venudes l'any passat. Enguany, continuen demanant-se amb força, sobretot les que es basen en els personatges creats per George Lucas. I és que aquest desembre es va estrenar l'última pel·lícula de la saga, Episodio 7, El despertar de la fuerza, i la demanda de disfresses relacionades amb Star Wars ha tornat amb força. Així, Darth Vader, els soldats imperials o Kylo Ren, el nou dolent, han acabat amb el pressupost de mares i pares. Guanya per algú la de Star Wars, concretament els personatges dolents de la pel·lícula, i els segueix de molt a prop els dels Vengadores, per exemple el de l'Iron Man, i després potser més de noia pues, la Frozen, els de princeses, també els de bruixa... Evidentment les de Star Wars que són les que ara mateix estan més de moda, com si diguéssim, tant siguin per adults com per nens i després de cara, per exemple, les nenes, continua molt la Frozen amb força i tot el que són princeses. Pel que fa als preus, la mitjana que es gasta un rubinenc en una disfressa és d'entre 14 i 17 euros. Però també es poden trobar altres opcions de fins a 50 o 60 euros. També hi ha els que esperen amb desig al carnaval i es fan ells mateixos les disfresses que van preparant des de fa mesos. En aquest cas, només falta afegir-hi algun que altre complement.